L'Ajuntament de Tarragona vol ampliar el número d'espais per a gossos a les platges de la ciutat. Així ho ha fet constar en la petició duta a terme a la Generalitat per delimitar els diferents usos per a les platges aquest pròxim estiu. Tot i això, des del govern tarragoní s'ha declinat fer públics en quins nous espais s'instal·larien aquestes zones, més enllà del ja conegut a la platja del Miracle. L'executiu ha fet pública aquesta intenció en el ple d'aquest divendres arran d'una moció als comuns en què es reclamava que la ciutat tornés a comptar amb l'espai, tal i com es va dur a terme durant l'estiu de l'any 2021. La intenció del govern ja era poder-lo tornar a instal·lar l'estiu passat, però la manca d'autorització del govern català el va fer optar per una solució menys ambiciosa. Ja està sol·licitat. No serà l'única platja de gossos que tindrem l'estiu vinent, la de Tarragona. També, si es miressin els pressupostos que han aprovat fa no massa, més acuradament, haguéssim vist que hi havia una partida justament pel tema de la platja de gossos, amb la qual cosa ja està previst totes les accions, ja estan previstes les accions al respecte.